docents, els que ens dediquem a l'ensenyament. Projectes que et permetin dissenyar i veure com et quedaria una peça de roba abans de comprar-la, un ninot per a la gent gran que el recordi dates importants i rutines, o un aplicatiu per posar en contacte voluntaris i ONGs en funció dels perfils i les necessitats. Aquests han estat alguns dels projectes presentats al segon concurs de Joves Idees Emprenedores de Cardedeu. Es fan diferents xerrades, diferents tallers en els quals van pensant una idea i aquestes idees per motivar-los més, el que fem és que recollim totes les idees i premiem en funció de la categoria, si és innovadora, si és sostenible o solidària o si està molt ben treballada. Els assistents a l'entrega de premis de dimecres al CQK van gaudir, abans de rebre els guardons, de l'actuació improvisada del grup teatral Planet Impro. Mira, aquests cocodrils estan només a Costa Rica. A mi m'encantaria tenir cocodrils viajants, sí. Són diferents dels africans. ¿Vale? Sí. Mira que fort, no és un cocodril qualsevol. El premi a la idea més innovadora va ser pel projecte MIOC, Make Your Own Clothes, de l'Institut Manel Raspall. La nostra idea inicial era trencar amb les multinacionals i el que aquestes les multinacionals ens imposessin la nostra pròpia moda, és a dir, fer-la nosaltres mateixos. I serveix perquè així el client pot demostrar la seva manera de ser a l'hora de fer les pròpies robes a base de nous objectes que té a la seva disposició. A més, només es produeix el que el client realment vol comprar i així no malgastem materials i col·laborem amb el medi ambient. El premi al projecte més treballat va ser pel centre de formació La Mongia. Aquest ninot t'ajuda, et recorda les coses bàsiques que tens que fer, pots añadir aniversaris, tot el que tu necessitis, aquest ninot t'ho recorda, pots utilitzar la ràdio, també té entreteniment, o sigui que bàsicament és un ninot que és un pack complet dintre d'un ninot petit. Finalment, el premi a la idea més sostenible va ser per Esther Puig i Clara Masferrer, de l'Institut Vilamajor. Per la seva banda, el centre més valorat va ser l'Institut La Marcell, pels projectes de 61 dels seus alumnes. Un apunt, els primers premis han estat per 11 noies i cap noi.